Aquesta mateixa setmana se celebra un any més el Free Media Festival a la ciutat de Lleida. És per això que avui tenim, a part de l'organització, perquè hi ha moltes persones al darrere, que avui venen a explicar-nos com es desenvoluparà i sobretot la temàtica que han escollit per aquest any. Per això donem la benvinguda a la Carme Campoy, del grup d'estudis de societats africanes. Què tal? Molt bona tarda i gràcies per acompanyar-nos avui. I la Teresa Sala, del projecte Amber, què tal? Com estàs? Gràcies també per acompanyar-nos. Primer de tot, situem-nos, per la gent que ara mateix estigui veient el Cafeïna, quan parlem d'un Free Media Festival, no té res a veure amb la música. No, sona, sí, això de festival sona molt a festival, i pot haver música també, que de fet el Free Media Festival és una idea original de la Fundació Colombiana Economia Basada en Recursos. El seu objectiu és donar a conèixer mètodes alternatius, tant de construcció, de medicina, de generar energia, una mica sensibilitzar també per la necessitat d'un canvi, no? I pot haver, i entre de tot, no? Entre entrevistes i entre activitats, i entre pel·lícules, documentals, música, qualsevol mena d'activitat artística o científica, té cabuda en un Free Media Festival. I es fa en llocs diferents? Sí, a diferents països, sí, sí, sí. Aquí a Espanya és el segon any que el fem, que el portem a terme, però llavors sí, hi ha països com Ecuador, Colòmbia, Mèxic, crec que també, bueno, diversos països de Llatinoamèrica que s'està fent, sí. L'any passat es va parlar de l'obsolescència programada. Exacte, que sí. Que era un tema que, sí, que la veritat sí, sí. Ens va com generar cridar, energies, sí, diferents maneres. Ens va cridar maneres. Moltíssim l'atenció. Enguany la temàtica quina és? És la medicina alternativa, hem escollit aquest any, no? Sistemes alternatius de medicina, perquè no, clar, la majoria de persones coneixen la medicina tradicional, però no, però hi ha altres medicines que s'està descobrint avui en dia que són molt eficaces. I a vegades fins i tot curen malalties que la medicina convencional no cura. Uh-huh. Llavors, quins són els trets més identificatius d'aquest Free Media Festival que prepareu per aquesta mateixa setmana? Sí, bé, com deia la Teresa, es parla de diferents vies terapèutiques que serien paral·leles a la medicina biomèdica, la institucional uh-huh. que tenim aquí. La medicina biomèdica té una de les característiques que té és que és exclusiva i excloent. O sigui, qualsevol altre paradigma que no parteixi del paradigma científic i del seu propi paradigma es descalifica. Nosaltres en aquesta edició del Free Media Festival mostrem diferents vies de tractament, des de la fitoteràpia, la teràpia africana, el mindfulness, treball energètic, bueno, diferents vies que donen bon resultat i bueno, pensem que s'han de donar a conèixer a la població també. Mm-hmm. Hi ha moltes vegades que aquest tipus de medicines van combinades unes amb les altres, no? Sí, aviam, la majoria de la població fa servir els diferents tipus de medicina en funció de la necessitat, l'oportunitat i l'accessibilitat. Llavors, és irreal pensar que les persones només s'adrecen a un sistema mèdic. Tot sovint, aquí on estem, que tenim un sistema biomèdic fort i amb recursos, directament la via és anar a l'hospital, al CAP, al centre d'atenció primària, però en molts altres casos, i depèn de per quines patologies, la gent acostuma a alternar uns sistemes amb uns altres. Llavors, clar, és un error el donar a l'esquena aquestes altres eines, aquests altres recursos que està fent servir la població, bueno, que és el mateix pacient que està passant per diferents professionals i sistemes mèdics. Per què no ens expliqueu una mica de què parlareu aquests dies? Quins seran els temes i, sobretot, quines medicines explicareu? Bé, explico Carme, jo. Carme, sí, tu domines més. Aviam, jo faré 5 cèntims d'alguns dels temes que es tractaran. Es parlarà del mètode NAGE, un mètode basat en la neurociència. Serà el doctor Gálvez que en parlarà. És un mètode que fa servir l'estímul de certes parts cerebrals per guanyar funcionalitat amb les parts cerebrals danyades, per exemple, en casos d'ictus. Per altra banda, també hi haurà una videoconferència d'un doctor africà que és el president de l'associació Prometre, és una associació panafricana de teràpies tradicionals africanes que treballen habitualment en diferents universitats, bueno, des dels Estats Units, a França, i ell parlarà de la teràpia tradicional africana. Jo, per la meva banda, parlaré també d'una part del que ha estat el meu treball de tesis doctoral sobre la teràpia tradicional africana, la teràpia física, la fisioteràpia, entre cometes, basada en l'evidència. Perquè el que hem trobat és que, a part de que la part més visible d'aquest tipus de teràpia és la part màgica, que és més colorista, hi ha un fons
d'eficàcia física, biomèdica, per les tècniques que s'empren. Uh-huh. Llavors, en tot això on ho fareu? A la coordinadora d'ONGs, al carrer Doctor Combelles, i també... Divendres farem activitats, o sigui, les xerrades, diguéssim, les conferències i videoconferències es faran a la coordinadora d'ONGs, al carrer Doctor Combelles, i el divendres de la tarda a l'Ateneu Popular, al gimnàs, doncs farem activitats que ja ho vam fer l'any passat també, més de tipus farem mindfulness, biodança, una xerrada sobre un curso de milagros, tècniques així... Cursos de milagros? Sí, és una xerrada, sí, això és bastant conegut, el curso de milagros. És un llibre que ha escrit una psicòloga dels Estats Units, i és una mica per creixement personal, no? Una mica per treure-nos aquests sentiments de culpa, de por, que a vegades portem a dintre nostre, poder perdonar una mica als altres, perdonar-nos una mica a nosaltres mateixos i eliminar bloquejos que portem a vegades les persones a dins per créixer, no? Interiorment. I llavors farem activitats així de biodança, de mindfulness, que està molt de moda també avui en dia. Tot són tècniques per aprendre a gestionar l'estrès, diguéssim, no? Per aprendre, primer, prendre consciència de sentiments i emocions que a vegades portem a dins nostre i no en som conscients, prendre consciència d'aquestes emocions, de com afecten el nostre cos i la nostra vida i com controlar-les. O sigui, l'objectiu és que nosaltres aprenguem a controlar els nostres sentiments i emocions i no deixar que aquests ens controlin a nosaltres, que a vegades passa. Allò quan perdem el control. Exacte, sí, sí, que a vegades ens passa, no? Pot ser per por, per tristesa, per ira... I és bo, és bo. Són tècniques molt interessants. L'any passat ja ho vam fer, va haver molta assistència de públic i és interessant practicar-ho i conèixer-ho. Sí, perquè o sigui, hi teniu públic per lo que són les conferències i públic per aquests tallers, no? Sí, exacte. Són coses diverses, però força interessants totes. Sí, sí. La gent que estigui interessada i que vulgui conèixer una mica més, què és el que ha de fer? S'ha d'apuntar? Ha d'anar directament a... A les xerrades no cal apuntar, es pot anar directament. A l'Ateneu Popular, en principi, hi ha un telèfon per trucar... Però bé, l'any passat molta gent va venir sense apuntar-se, vull dir que mentre hi hagi lloc i capiguin, va haver molta assistència de gent. L'any passat va estar força bé, tant les conferències com les pràctiques, les activitats. Sí, va haver molta assistència de públic, va ser força interessant. Suposo que quan expliqueu que esteu dintre de l'organització, la gent us fa preguntes, no? I sobretot tècniques africanes que tenen a veure-hi, sobretot aquesta òrea, no? Del que tu deies, no? De molt colorista, molt mística fins i tot, no? Mm-hmm. I que quan hi ha una tesi doctoral al darrere, doncs ja li estàs donant també un reconeixement. Exacte, la idea en aquest cas de la meva tesi és legitimar el que és legitimable, òbviament, no? Perquè l'eficàcia simbòlica de totes aquestes tècniques més coloristes, on intervé, està entrellaçat la màgia, la religió i la teràpia pròpiament física, aquesta part més colorista d'eficàcia simbòlica sí que està molt més estudiada, sobretot des de l'antropologia, però el que és l'eficàcia física, l'evidència científica basada en estudis seriosos de casos, estadístiques, està molt poc estudiat. Llavors, com en aquesta societat el que entenem, el discurs que entenem i que validem és el discurs científic, el que em vaig proposar va ser donar l'explicació científica i, bueno, i donar-li una base científica i sí, perfectament, inclús es podria dir que hi ha coses que fan millor que nosaltres. I per això vosaltres voleu donar-lo. Sí, a mi també m'agradaria comentar, exacte. Per exemple, hi ha una tècnica de transmissió d'energia sanadora amb les mans, similar al Reiki, el que passa que treballa en punts diferents, que es diu Maikari, és molt poc coneguda, jo la vaig conèixer de casualitat per un conegut, i és un experiment que també explicarà en una conferència, que va fer analitzar un got d'aigua tret de l'aixeta i un altre got d'aigua tret de l'aixeta, però que hi va transmetre l'energia durant una hora. El resultat de l'anàlisi doncs, va ser que el got d'aigua que havia transmès l'energia, els clorurs i els sulfats van baixar significativament, de manera que aquella aigua era més bona per la salut. O sigui, perquè quedi demostrat científicament que no són fantasies, no? Que realment això, doncs, si afecta l'aigua, també afecta el nostre cos i ens beneficia. Doncs durant tota aquesta setmana, a partir de dimecres, ja comenceu... Dimecres, dijous i divendres. Dimecres, dijous i divendres, i divendres amb els tallers... A l'Ateneu Popular, dies, sí. Amb les conferències obertes a tothom que tingui curiositat gratuït, i conèixer una mica més tot el que... Després també has comentat que es penjaran a la pàgina de Facebook de Free Media Festival, perquè si algú no pot assistir les xerrades, però penseu, ostres, doncs m'hauria agradat aquest tema, doncs que sàpigui que anant a Facebook a la pàgina de Free Media Festival es pot sentir, escoltar. Molt bé, d'aquesta manera, encara que no siguem presencials, exacte. Tindrem la possibilitat sí, també d'assistir. Perquè més gent tingui l'oportunitat d'escoltar-les. Teresa, moltíssimes gràcies, Carme, que vagi molt bé. Cuideu-vos aquests refredats, eh? Sí,
Som tots una mica així, amb aquest canvi de temps. Moltíssimes gràcies i nosaltres ara canviem de tema, però continuem amb més qüestions al programa.